al tren i arribareu al port i a l'hora. Els procediments judicials són com un tren. Si descarrilen, són un drama. Si tot va bé, arribes a lloc i a l'hora. I és fantàstic, és el millor transport que hi ha. Amb els procediments judicials passa una mica el mateix. Si estan ben dirigits, arriben a bon port i acabes obtenint l'escenari que has planejat. Ara, si estan mal portats, si no hi ha temps, si no hi ha rigor, si no hi ha proves, si no hi ha estratègia, poden acabar descarrilant. I encara que canvis a mig camí, a mig procediment judicial, canvis d'advocat, el tren és molt difícil d'aturar. Per això és tan important, des d'un bon inici, agafar un advocat que sàpiga quina estratègia, quin escenari arribar, quins recursos i, sobretot, quines proves necessites. Insisteixo, les proves són l'important. No l'advocat que t'ho porta, sinó les proves que pots reunir i que et diu l'advocat que has d'aconseguir. Perquè el jutge el que vol és facilitats, i si li poses una via fàcil, recta, sense aturades, amb totes les proves una al costat de l'altra, dona la raó, si la prova és la reina. L'altra part sí, l'altra part intentarà tallar la via, t'intentarà convocar una vaga, t'intentarà bloquejar la via, però el jutge no hi caurà. La prova és la reina. Llavors, importantíssim, quan trieu un advocat, preguntar-li quines proves necessita, quin és l'escenari que hem d'anar a buscar, perquè el resultat no te'l puc garantir, però més o menys l'escenari sí que te'l pot preveure. Per tant, sempre que tingueu un procediment molt important a la vostra vida, com pot ser una herència, un accident, un acomiadament, coses que t'hi va la vida, agafeu un advocat que sàpiga gestionar-ho, que sàpiga l'estratègia, que sàpiga l'escenari, que et digui quines proves necessitareu. I a partir d'aquí, munteu el plet i despreocupeu-vos, pugeu al tren i arribareu al port i a l'hora. I si no, vés a saber com acabarà. Potser descarrila i tot, el lloro.